Ei, tu! Sí, tu! Escolta! Això és important. Et necessitem. Vine amb nosaltres a jugar a futbol sala. Farem esport. Farem amic. Vine amb nosaltres. Vine amb nosaltres a jugar al futbol sala. Aposta pel futbol. Aposta pel futbol. Aposta pel futbol. Aposta pel Pineda. Aposta pel Pineda. Aposta pel Pineda. Aposta pel Pineda. Aposta pel Pineda.